Ara sí que em veu. I sona el primer himne. Doncs ara sí, deixem aquests segons, sisplau, a totes les autoritats que amb calma però sense pausa deixin lliure l'arc de sortida. Queden menys de 30 segons per fer el compte enrere. 20 segons per fer el compte enrere. Sí que demanaria a tot el públic que ens ajudés per donar aquest tret de sortida a aquesta edició tan especial de la 44a edició internacional. I 10, 9, 8, 7, 6, 5,